Bo, tio, no et veus res, Aguantarà? Aguantarà, jo crec, no ho sé. Hòstia, apretat, boig. Barbeta. Una de les dues barbetes. El mateix d'abans. Hòstia, si no pot ni parlar, quasi. Era A. Ah, A, sí. ah, sí. Uah, tio. Sí. Això, en sèrio, això no pot ni parlar, quasi. Ara sí que hi ha nervis, heavy, No tienes más? Si no veus res, Sí. Tranquil, la posarem bé. Ara apretaré també, Ja s'ha sossegat, no pateixis. Bo, tio, no et veus res, No, bé, bueno, jo què sé. Apretar o no? O sigui, està bé, està bé. La mà a algun lloc? Mal no, no dic que... No es veu res, Perché questa l'acceccheremo la creta. Vale. Era che